cursos de paella valenciana naixqueren fa 2 anys perquè una revista que aparegué en les meues mans parlava d'una recepta de paella valenciana impensable per qualsevol valencià. Aquella recepta estava formada per textualment 100 gramos de panceta, 100 gramos de salchichas, pimienta blanca molida, nuez moscada, aguacate, compota de tomate, pollo, conejo, calamar, mejillón, etcétera, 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 etcétera. És a dir, algo impensable per qualsevol valencià que se precie de fer una paella en sa casa. I se fon el motiu, i se fon, i se recepta fon el motiu per el que jo consideri que era imprescindible ensenyar a tot aquell que volguera aprendre com nosaltres enteníem que hauria ser una paella valenciana. A partir d'ahí començarem 2 projectes. Uno, el de fer-hi ser curset per ensenyar a tot el món com és la paella, i un altre, veure quina era l'autèntica paella valenciana. Si era la paella que fem nosaltres, o era la paella que fan en la Ribera, o la que fan en el Camp del Túria, o la que fan en la Serrania. Per això el que farem és crear una plataforma en defensa de la paella valenciana que replega tot el sentiment de tot un poble valencià. De tal forma que hem anat estructurant aquesta plataforma i aquesta recepta bàsica formada per ingredients que utilitzen en totes les comarques de la Comunitat Valenciana. I tenint unes alternatives a aquests ingredients, unes alternatives dependint de la zona, de les peculiaritats de la zona on s'estiga cuinant. Per exemple, és lògic pensar que en la zona de l'Albufera, pues a la paella també hi ha que ficar-li pato, que en aquesta zona d'ací, per exemple, no se'n posa. O que hi ha que posar-li pimentó, que en la zona de la del costera, que se fan més paelles de peix que de carn, pues allí se li fica pimentó a la paella. O que en la zona de Benicarló, que tenen la denominació d'origen de la carxofa, pues allí li fiquen carxofa també. O, en fi, una sèrie de peculiaritats que determinen que la paella valenciana no està tancada a una sola recepta, sinó que té certes alternatives i connotacions, sempre dependent d'on se cuina dins de la Comunitat Valenciana, que són totes aquelles peculiaritats que podrien haver format part d'eixa primera recepta de paella valenciana. En aquests cursets el que tratem és de donar a conèixer a la gent com nosaltres entenem que deu ser una paella valenciana. No diguem mai que és ni la millor ni l'única, és simplement la que ens ha situat a vosaltres en el panorama gastronòmic que ens encontrem dins de la Comunitat Valenciana.